Ripoll es va convertir en font d'inspiració per molts fotògrafs gràcies al primer ral·li fotogràfic que organitzava l'Associació Fotogràfica de Ripoll. Una cinquantena de persones van participar en el certamen i es van passejar per la vila per intentar capturar el millor racó. El concurs constava de tres temes. Els participants van haver de retratar el mercat, la vida monàstica i trobar algun escenari que s'acostés a l'expressió, al pot petit i a la bona confitura. Bueno, vam formar aquest grup de fotògrafs aficionats ara fa un anyet i vam decidir que una manera de promocionar-lo bastant és, i fer conèixer-nos és fer un ral·li fotogràfic. I bueno, aquest és el primer, aviam si anem fent cada any el podem anar repetint. El que es fa és que es dona un temps de... Es donen tres temes i es posa un temps, des de les 9 del matí fins a les 2, en aquest cas en concret, i tu pots fer les fotografies sobre aquests temes, entregar-les a l'última hora, o al mig matí, quan ja les tinguis, llavors entres en aquest, i es fa un veredicte, i la millor sèrie s'emportarà el millor premi, i cada tema s'emportaria també un premi, la millor fotografia de cada tema. Els fotògrafs van fer treballar de valent les seves càmeres, ja que Ripoll és un bon lloc per fer-hi fotos. És fantàstic, és un bon lloc. Començarem, bueno, aprofitarem per entrar al monestir, i que jo no hi he entrat mai, i així bé, ens inspirem una miqueta. Sí. Llavors esperem que hi hagi una miqueta, s'animi una miqueta més i farem els temes de mercat i d'això, però és molt, molt bon lloc. Home, aquí és un espai amb moltes coses, des de la cultura, que ja que pots indagar i hi ha temes aquí a visitar i a buscar, i en plan natura és brutal perquè estàs ja quasi a Pirineu, vull dir que sí, fotogràficament és un bon lloc. Tot i ser la primera edició, els inscrits van valorar satisfactòriament l'organització del ral·li. He estat parada perquè superben organitzat, vull dir, tenim entrada i tot el monestir, vull dir que els temes també els hem pogut tallar i ens hem portat a la butxaca, superben organitzat, i bueno, a veure com va. Sí, de fet, per ser el primer ral·li que fan aquí a Ripoll, comença molt bé, la veritat. També els més petits no es van voler perdre l'oportunitat d'endinsar-se en el món de la fotografia.